avui fem de nostre, hem de fer foc i hem de fer moltes d'estelles. Ah, molta feina, n'hem fet molta, encara en queda, perquè basta veure les socotes, les grosses que són. Però l'amor menjaran tot, eh? Ens varen donar aquest cos, varen alquilar una pala, varen venir, varen rebessar tots aquests ametllers i l'amo va dir, diu, ara la nau tant, però no estigueu un any, perquè he de lliurar. I aposta, mos dedicam ara a llevar-lo el abans possible. Estic fent poc per fer una bona foguetera per torrar tot el que en duc. Botifarró, sobrassada... Què em poran més a dins de Salomillo, senar? Salomillo, dona! Ah? Salomillo! Ah, Salomillo, m'olvidava. Ara no mos queda més remei que esperar. Si mateix tarda a fer-se. Ha un bon taco de formatge, aquí. Més bo de tacos de formatge a la sobrassada que jo. Aquest va manual, no va amb benzina. Aquest, el meu cosí té una forçada. És el campió. Xicarro. Això és la madona meva, que carrega el camionet. Miquel, es parella que se llenya per nosaltres. És igual. Ah, ho diu perquè el vol gros. Més petit. Més petit, José María. Han de ser petitets per cremar dins la ximenea. Opa! No ha berenat encara. Tenen això mateix que tenen les oliveres, que no me'n recorden, no, la Firella o no sé què poden té. I estaven morts. Però si els treballers queden morts, pues, no te fan moldes, es molesten el mig destròs. I el problema que pot donar malaltia en els altres, llavors. M'haurà sortit la cadena, com els biciclistes. Això ho fa tu quan te surt la cadena que no s'afluixa. S'ha de revisar perquè si s'afluixa, el problema és que te pegui de vet la cara o les cames. Això és molt delicat. No és la primera vegada que una persona ha quedat desangrada. Se'n van a tallar llenya, van tots sols, sense voler la cadena te pega una cama o això. I quan no tinguis gent a prop que te pugui ajudar o dubte ràpidament en els metges, molt delicada. Ara ja està. Ja està. Has vist tot. Això... Això per torrar la sobrassada és el millor. Au, dale aquí. T'encalenteixes per tot-la, per estellar-la i després quan t'encalenteixes, et sa millor aquesta. Això, dins el forn no dura res. Quan la llenya està produïda, pues, el que fa és que t'aprem molt aviat, però tampoc no te fa molt de caliu. El que fa caliu és això.
que està sec, té vetes verdes, te fa caliu i foc, i en comptes. Molt d'any, Toni. Bones festes. Mira el que t'has perdut, la torrada de Solomillo, d'aquí damunt. Mira, una altra vegada vendràs. Te convidaré a menjar porcell un dia amb els teus companys, que són molt bons els lots. Molt d'any.